avui més que bon dia és bona tarda ja, perquè ja el dia s'està acabant. Què tal? Sóc l'avi dels fogons. Bé, avui dia faré una recepta que aquí a Catalunya es menja bastant, el conill. El conill es pot fer de moltes maneres, però una de les maneres que a nosaltres ens agrada, encara que som una mica grans i no ens convé gaire, a l'avi dels fogons, recordeu. Una manera que no ens convé gaire és el conill picant. El conill picant, que és bo el picant, me cago en l'os pedrer. El picant, que és bo, després hi fots una mica de cava, una cerveseta, una cosa d'aquestes així. Que bo que és això, Bueno, tanmateix, conill picant, ja veureu que és ben fàcil de fer, i us sortirà ben bo, Jo ja fa anys que el faig i sempre em queda fantàstic. I de vegades convido algú, poques vegades, perquè soc molt català, i vinga, va, una última cosa, com sempre. Ja sé que sóc una mica pesat, ja ho sé, però és que el meu nebot em diu que a veure si us subscriu al canal, por favor, suscribiros al canal por favor, que si no tendremos que hacer un ERE, tindrem que anar al paro tots, i això no pot ser, ja hi ha prou de gent al paro, subscribiros al canal, i darle un like, ara ja sé com es diu like, no és like, jo abans deia like, però ara és like, dale un like, i què més, compartiu aquest vídeo a les redes sociales, i andando, vinga, adentro vídeo, que ahí va el conejo, vinga, adentro vídeo. Bé, doncs, per començar, aquí he comprat mig conillet, que per mi i per l'Angelina ja en tenim ben bé prou, i ara, per començar, posaré aquí uns alls, que se n'escapava un, posaré uns alls a un tros del fetge, que és el tros que ve quan ho compres, i això que es vagin rossint en mica, a poc, aquest fetge me servirà per fer la picadeta després, ja veureu que bo que quedarà això, i part dels alls també, no us penseu, que veureu que aquí la típica picada catalana, o típica, o més que típica, és la picada. La picada, la fagis com la fagis, és un majado, que deien en castellà. No diuen en castellà un majado, però la picada, el majado, es fa amb diferents maneres. La pots fer com més t'agradi. Bueno, no m'enrotllo més, mira. Aquí ja tinc el fetge una mica enrossit, també trec un parell d'alls, que també ja estan un pèl enrossits, no massa. I ara ja, tot seguit, posaré el conill. Poso el mig conill a enrossir. Jo tot ho faig a foc lent. Bueno, la majoria de coses les faig a foc lent, perquè com no tinc pas pressa, doncs tot enrossir a foc lent. Diuen tanmateix que el conill és tan bo, que és una carn tan bona pel cos, que no porta colesterol, no porta grasa, no porta res. Bueno, algo deu portar, perquè si no malament. A veure, aquí, una miqueta de sal. Xavales i xavales, que no falti la sal, que no falti el pebre, que alegra los corazones. I vinga, a foco lento, que això es vagi enrociendo. Mira quin arte, Venga, salteamos, venga. Angelina, fot-li, que venen curves. Quan això ja ho tenim una mica enrossit, veus aquests alls, ara el rescato, ho
voy al rescate d'estos ajitos. Veus que han agafat gustet de conill, els he daurat més que els d'abans, i aquests també me serviran per fer la picada. Ara aquí ja una vegada el conejo ja està rostidito, una mica dauradito, li poso una ceba tallada amb juliana, juliana i ben desmembrada. Aquí unes fulles de llorer, hojas de laurel, de la calle Laurel de Logroño. Ja hi vaig estar a la calle Laurel, que bo, aneu-hi. Bueno, no m'enrotllo, que me'n vaig per les pataneres de Úbeda. Això, els alls que tenia aquí reservados, unes avellanes de Girona, que no faltin, les avellanes de Girona, una mica de sal, la sal de Cardona, tot de Catalunya. Visca Catalunya, tot és de casa aquí, me cago en l'olla. L'aigua de Viladrau, aigua del Montseny, aquesta l'hem fotuda. Això és pebre vermell picantito, picantito, perquè de què va picar el conejo si no li fotem alguna que pique. Això, una bona trituradora d'aquestes mecàniques, electricitat, que ho trituri tot. I aquí ja tenim el conejito, veieu que la ceba s'ha anat pujant en mica, ja s'ha disminuït considerablement de tamany, i ara li poso la picadita aquesta, més escuro una miqueta aquest recipiente, amb una miqueta d'aigua, i ara deixaré coure això una miqueta més. Així, d'aquesta manera, el conill s'empaparà d'aquesta salseta. Veus, la cebeta ja quasi ha quedat ben transparenteta, apenas es nota. Ara rectificamos de sal, que es diu, i posarem també una mica d'herbetes, això és perejil seco, i patxim-patxam, quasi ja ho tenim, això, nanos? Deixaré reduir una miqueta més aquesta salsa i patxim-patxam, ja ho tindrem. Què, xavals? Què, xavales? Què us ha parecido el tema? Us ha agradat o no us ha agradat? Us ha agradat? Us ha agradat o no? Aquest conillet amb suquet tan bo, una mica picantet, d'aquesta manera podeu sucar pa, cerveseta, vi fresquet, com vulgueu, tanmateix com més us agradi, a tots vosaltres, xavales i xavales. Vinga, va. Espero que, com sempre, que us agradi aquest vídeo, aquest conejo, i nada, xavales, hasta la próxima. Recordeu-se'n, xavales i xavales, recordeu-se'n això, suscribiros al canal, pesaos, que sois unos pesaos. Ui, que ha marxat la llum. Ala, fins demà.